tan solo 5 meses de las elecciones municipales, asistimos al primer debate organizado por FEDAVEINS, la Federación de Asociaciones Vecinales de Gandía, entre las tres caras visibles de los partidos con representación en el Ayuntamiento de Gandía. Arturo Torró, presidente del Partido Popular y alcalde de la ciudad, Diana Morán, secretaria general del PSOE, y Lorena Milbaques, portavoz del Grupo Municipal Bloc Compromís. Bé, bona nit i moltes gràcies a tots per la seva assistència i abans que res jo crec que és de just donar-li les gràcies a la Federació de Veïns i al seu president Paco per haver-nos convidat avui a participar d'esta taula redona que trobo que serà interessantíssima per poder presentar quines són les nostres propostes dels temes que se'ns han plantejat i sobretot per la grandíssima assistència que crec que és molt productiva i que és satisfactòria poder-la trobar. I ara ja anem allà en el tema que ens ha plantejat Carme, en el tema de la platja de l'Avui. Jo, abans de parlar quin és el model per a la platja de la UIR, que té compromís, m'agradaria incidir en tres qüestions que crec que per a nosaltres són importantíssimes i que després marcaran el fil de la meva argumentació posterior. No? En primer lloc, i crec que ja és de tots coneguts i de tots sabuts quin és el posicionament d'aquest grup de compromís al voltant de la platja de la UIR. La platja de la UIR és un espai amb un altíssim valor ecològic, sobretot el seu cordó dunar, i a més cada dia que passa, cada vegada que va passant el temps, és més i més important per si mateixa, perquè a més és un dels pocs espais verges que queda a la totalitat del litoral valencià. Primera de les reflexions. Segona de les reflexions, apuntar que com a compromís continuem defensant que un espai com este, tan ric com els he dit abans, seria un magnífic espai per ajudar a desestacionalitzar el turisme d'esta ciutat i seria un magnífic sector, un nou sector generador de riquea, sobretot des del punt de vista mediambiental. Segona de les qüestions. I la tercera, i molt important també, és que després de 30 anys, la platja de la UIR ara l'hem de veure amb uns ulls diferents a la que es veia en aquest temps. Fetes aquestes tres puntualitzacions i entrant ja en matèria de què és per a compromís la platja de la UIR, per a compromís la platja de la UIR és absolutament imprescindible parlar de protecció i de conservació. Així ho hem fet durant els 30 anys que portem parlant de la platja de la UIR, continuem fent-ho en el present i continuarem fent-ho en el futur. Ha sigut un dels instruments i un dels elements irrenunciables per part d'aquest grup en qualsevol pacte de govern, ho continuarà sent en el cas que siga necessari i en el cas que puguem governar en majoria absoluta, per suposat que ja els avance que això serà la nostra màxima prioritat. Però són moltíssimes les accions que hem fet al llarg d'aquest temps en defensa d'aquest espai, però jo crec que no vaig a estendre'm en elles perquè si no, no ens donarà temps, després ja tindrem temps de poder adentrar si fa falta, però sí que m'agradaria en aquella reflexió de que en els ulls en els que mirem ara la platja de la UIR no són els ulls en els que es miraven fa 30 anys, per puntualitzar unes circumstàncies actuals que no es donaven en aquell moment i que són les que ens mouen ara com a grup de compromís a pensar el que pensem. Aquestes circumstàncies les podíem reduir en 5, una major i més estesa consciència mediambiental, una urgència mediambiental evident, unes noves lleis que són molt més favorables a la protecció d'espais naturals com el de la platja de la UIR, com els he dit abans, una necessitat emergent de nous sectors econòmics que ajuden a desestacionalitzar aquesta ciutat i, sobretot, una nova visió política a l'Ajuntament de Gandia després de 30 anys que no compartim de cap de les maneres, una nova visió per a la platja de la UIR urbanitzadora que no conservadora i proteccionista com és la nostra, i que, per tant, ens mou, com els dic, a prendre una passa més endavant i a demanar i reclamar un posicionament ja definitiu i clar per a la platja de la UIR. Concretant, què volem de la platja de la UIR? Volem desclassificar-la, obtindre-la com a sòl públic, protegir-la i conservar-la per a que en un futur pugui ser declarada parc natural, per suposat, acordant el que calga amb els xicoters propietaris que tenen els seus drets i s'han de respectar, no parlar única i exclusivament de preservar-la, sinó també de recuperar-la i, sobretot, fer un pla de protecció de la platja de la UIR conjuntament amb la Marjal i amb la serrania del litoral de Gandia per a muntar aquest corredor verd que per a nosaltres, per a compromís, seria importantíssim, com els deia abans, com a sector emergent, econòmic, que ens ajude a eixir d'aquesta crisi que patim totes i tots. I com fer-ho, i ja acabo,
És complicat, sóc conscient i des del nostre grup som més que conscients de la complicació que comporta plantejar fer un paratge natural i adquirir els terrenys d'eixa zona per a fer-los públics, però crec que hem d'encetar d'una vegada per totes les negociacions. Ja els he dit que la legislació europea en aquests moments és molt més favorable. N'hi ha figures que possibilitarien permutes, que possibilitarien lloguers d'espais a canvi d'una protecció per part dels seus propietaris, i totes aquestes possibilitats s'han de valorar, s'han de posar damunt de la taula, i per suposar el nostre compromís, com a compromís, valga la redundància, és que si alguna cosa tenim que dir en un futur sobre la platja de la Uir, és que acabarem convertint-la en un parc natural. Moltes gràcies. Bueno, pot ser que la pròpia pregunta tinga internament la resposta a la mateixa, sobretot en la frase d'on podríem extraure que sempre que s'ha fet alguna proposta d'intervenció a la Uir, a major intervenció proposada sempre ha hagut major polèmica, no? Major grau de polèmica. I en realitat el que ha motivat la polèmica en aquesta legislatura, que és en la que estem parlant, ha sigut organitzar des de l'Ajuntament un concurs d'idees amb dos errors de partida. El primer és intentar desenvolupar una zona com la platja de la Uir amb els conceptes del Pla General d'Ordenació Urbana que estan estipulats des del 1983, perquè encara que va ser homologat en el 1999, els preceptes del Pla General contemplats per a la Uir daten del 1983, que és que no ha canviat res en 30 anys. No tenim una societat ja mediambientalment més conscient que no existia en aquell moment. Podem dir que valen els paràmetres urbanístics del 1983 per a una actuació que estem pensant en gaudir en el 2016, 2017 o més abans. I l'altre error de partida ha sigut que el concurs d'idees estava basat en el màxim d'edificabilitat que planteja este Pla General d'Ordenació Urbana. Perquè les idees proposades que tenien que desenvolupar-se havien de partir d'aquest màxim d'edificabilitat? Perquè no era possible l'opció de deixar-la protegida sense mediambientalment recuperada i no tinguem que urbanitzar-la d'alguna manera o d'una altra. En realitat, aquesta legislatura no s'ha convocat un concurs d'idees per a preguntar-nos què volem en la platja de la Uir. Així el que s'ha convocat és un concurs per a desenvolupar la idea de l'alcalde baix els preceptes del Pla General d'Ordenació Urbana pensat fa 30 anys. Això podria explicar gran part de la polèmica. Un pla general, quan s'elabora, no es diu general perquè cobrisca la generalitat del territori, es diu pla general perquè cobrix els interessos generals dels ciutadans i de la població dels que viuen en la ciutat. És d'interès de tots el desenvolupament urbanístic d'una ciutat i no solament dels propietaris de solars o de grans financers. És d'interès general perquè afecta la vida de les persones que viuen en aquesta ciutat i a la seva qualitat de vida. I per això el Pla General d'Ordenació Urbana de Gandia, que es va desenvolupar en 1983, es va exposar dues vegades al públic amb propostes obertes, amb multitud de suggeriments i es va aprovar amb una àmplia majoria a l'Ajuntament. En la platja de la Uir, pensada en 1983, aquesta ciutat ja intuïa que el model de desenvolupament urbà que podia sofrir aquesta ciutat podia dur a polèmica i entonces se va fer en la legislació que n'havia en aquell moment vigent, se va fer per protegir-la donant-li el mínim, la mínima quota d'edificabilitat possible i així alhora que s'impossibilitava allí una urbanització, el que també impedíem era que les indemnitzacions per a recuperar els terrenys, si volíem en un futur desclassificar-la de forma total, ho fera sense tindre uns grans costos per a la ciutadania. I ha funcionat perfectament. De fet, no s'ha construït i als ciutadans no ens ha costat res protegir-la. I tenim una de les zones millor conservades de la costa de la Comunitat Valenciana. Ara avui, en un foro de participació ciutadana al que li tenim que agrair a la Federació de Veïns la invitació, i com veieu fan molta falta els debats d'aquest tipus perquè si no, no tindríem el saló tan ple, així que així també convidem als mitjans de comunicació i altres espais que ens conviden, no? a fer aquests debats i que se senten la veu plural de la ciutat de Gandia. Ens trobem en un foro de participació i el que caldria preguntar-se és per què en aquest concurs d'idees no se li ha preguntat a la gent més enllà de si volíem dos hotels de 5 estrelles o volíem un càmping, preguntar què volem en la platja de la Uir
i que se poguera també contemplar la idea de desenvolupar la platja sense aquests preceptes de 1983 que no van votar ningú dels que estem així en la sala i si volem un major compromís amb el nostre medi ambient, amb el patrimoni natural i amb les generacions futures. Deia Antonio Machado que todo necio confunde valor y precio. Gandia actualment està patint el govern d'un partit que està més preocupat per posar-li preu a l'espai natural, per vendre-lo al millor postor, que per posar-lo en valor, perquè volen retornar a un model econòmic basat en la construcció i l'especulació. Eix és un model fracassat. És el model que efectivament ens ha dut a la crisi i per supost no se pot utilitzar com a pretext un model que ens ha portat a la crisi per a traure'n d'ella. Gràcies. Bueno, primer que res, bueno, jo soc valenciano parlant i de família vaig parlant, però estic veient a la sala, estic veient diverses persones que no entenen el valencià i jo al final entenc que la llengua és per a comunicar-se i vaig a parlar per a que tots m'entenguin, perquè al final uns i altres m'entenen. Si fos un auditori anglès, Isabel, pues parlaria en anglès. Però així vaig a dirigir-me en castellà i per a que la gent m'entienda. I crec que el respeto debe estar por encima de todo y creo que estoy en creo que debo hacerlo así y así lo hago. Primero que nada agradecer a Fedaveïns y al president y a tot l'equip directiu, igual que a tots els presidents d'associacions, aquestes jornades que hacen que realmente, bueno, pues Gandia sea más plural y que hoy tengamos un debate abierto donde realmente cada uno de, creo que entre todos los presidentes han elegido unas preguntas que pueden ser las que interesen a la ciudadanía, pero seguro que hay muchas más de las que vamos a hablar hoy y que sería, bueno, pues podríamos estar aquí hasta mañana hablando de temas de interés de la ciudad. Nosotros hoy vamos a hablar en primer tema de la playa de la Huir. La playa de la Huir, yo quiero dejar muy claro cuál es la posición del grupo al que represento, al Grupo Popular. Para mí sería muy fácil seguir con la dinámica que han seguido los partidos que han gobernado hasta ahora, los partidos del Bloc y del Partido Socialista, que han estado gobernando en pinzas conjuntas durante mucho tiempo. Para nosotros hubiese sido lo mismo, hubiese dejado la playa de la Huir y ahí está. Pero ojo, muy importante, tenemos que tener claro primero quién urbanizó la playa de la Huir. El Bloc y el PSOE, no fue el Partido Popular. ¿Quién abrió la cuota de urbanización? El Bloc y el PSOE, no fue el Partido Popular. Lo que ha hecho el Partido Popular, ni más ni menos, es ver qué quiere la ciudadanía, qué es lo que quiere la ciudadanía. Y hemos hecho un concurso de ideas, que a la señora Morán no le gustará, pero bueno, es un concurso de ideas. El Partido Socialista nunca hizo un concurso de ideas. Nosotros por lo menos hemos hecho, que tendrá sus defectos, seguro que los tendrá, pero por lo menos sabemos. Y a mí me gustaría, los que están en esta sala, los que pueden todavía, porque habrá mucha gente que ya lo tiene claro, que esto es así y así, pero habrá gente que no lo tiene definido. Y muy importante, ¿qué es lo que ha pasado en ese concurso de ideas? En ese concurso de ideas, la gente ha decidido por un proyecto que es un proyecto medioambiental. Además, fíjense, para que todos los que estemos aquí sepamos de qué va, en el 2012, que tengo que mirarlo, pero bueno, estoy hablando. En el 2012 se hizo un estudio de la Politécnica en Gandía. Y podemos encontrar frases, que lo pueden buscar ustedes, muy fáciles, que dice que la propuesta para la playa de la Huir, por la Universidad Politécnica, era una propuesta de ecoturismo. Ponían unas casitas que le llamaban ecobabs, que son las casitas que verán ustedes en el proyecto que ha presentado la persona que ha ganado. O sea, el mismo proyecto. Y en palabras del portavoz socialista José Manuel Orengo, que reflejan una iniciativa perfecta para el cambio renovador del turismo y el uso sostenible que requieren las zonas protegidas de Gandía y alrededores, ampliando el turismo. O sea, nosotros no hemos hecho más que lo que estaban diciendo y lo que ha hecho la Universidad Politécnica, con una ventaja: nosotros vamos a conservar la zona. No hay ningún edificio. Todo esto de los edificios y las torres, yo no sé dónde se ha sacado. No es el grupo al que yo represento el que ha hecho esto. Hemos hecho un proyecto medioambientalmente sostenible. Pero independientemente, vamos a ver qué hemos hecho en la playa de la Huir en estos momentos. Porque esto es un proyecto que vendrá. Pero vamos a ver, y ya sabemos lo que quiere la gente. ¿Qué hemos hecho? De la expropiación que hizo el Ministerio, que ya estaba y estaba expropiado,
el miércoles que viene voy a Madrid para que ese territorio pase a ser propiedad del Ayuntamiento de Gandía. 400.000 metros que ya vamos a tener detrás del cordón dunar para proteger. Y además vamos a sacar una pasarela que va desde Characo hasta Gandía, que la paga el Ministerio, medioambientalmente sostenible. Pero esto sí que se los debo enseñar. Esta es la pasarela que va por detrás del cordón dunar, pero les voy a enseñar esta pasarela, que la conocen, la que está hecha, que la hizo el Partido Socialista de Bloc y está por encima del cordón dunar. Estos son los que se están oponiendo ahora a esta pasarela. Entonces, a mí me gustaría que de alguna forma, y el segundo y acabo, que la política no entre en esto. O sea, aquí se ha hecho una propuesta y no hay edificios, en ningún momento hay cemento. Hay una propuesta que hizo la Universidad Politécnica de Valencia y que además fue alabada por el anterior alcalde. Muchas gracias. Seré molt breu. Crec que en la meva exposició ha quedat molt clar quin és el posicionament d'este grup al voltant de la platja de la Huir, però sí que m'agradaria contestar-li al senyor Torró que quien urbanizó la playa de la Huir, li recorde que tant el Pla General del 83 com l'homologació del 99 la van votar en unanimitat en el plenari de l'Ajuntament de Gandia, o sigui que no és només culpa del Partit Socialista i del partit que jo represento en aquests moments. I de totes formes, si en aquell moment, fa 30 anys, es va decidir en aquest Pla General d'Ordenació Urbana una edificabilitat molt baixeta per a aquest sector, per evitar-se en aquella època i en aquell moment, i torno a repetir-li, ho mirem en ulls de fa 30 anys, no en els ulls actuals, per evitar-se debats legals molt complicats i per evitar-se debats econòmics que en aquella època eren molt complicats també, i a hores d'ara, 30 anys després, la platja de la Huir continua sent el que és, un magnífic cordó dunar i un espai natural tan sensible i tan ric mediambientalment com el que és, crec que les coses no les haurem fet del tot malament posant aquesta baixa edificabilitat. Això vaig a per davant. I jo no vaig entrar en polèmiques ni en discussions de qui ha posat passarel·les, qui ha llevat passarel·les, perquè mentir és molt fàcil i vostès ja saben perfectament així cada un del peu en el que balla. Jo vaig a concloure d'una manera molt senzilla, crec que ha quedat molt clara l'exposició. Continuarem lluitant conjuntament amb la ciutadania i amb aquells que demanen la protecció, la preservació, la conservació i la declaració de paratge natural de la platja de la Huir. Continuarem treballant per aconseguir d'una forma definitiva que es creï aquest corredor verd a la nostra ciutat, perquè necessitem sectors emergents econòmics nous que ens ajuden a superar aquesta crisi econòmica que el tauler, i això que tant li agrada al Partit Popular, no ens ha ajudat a superar en res, i continuarem defensant totes aquelles polítiques que vagin encaminades a aconseguir aquests terrenys, torno a repetir, amb els acords que calga amb els propietaris perquè tots es respecten els seus drets, els de l'Ajuntament i els dels propietaris que tenen terrenys en aquesta zona. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Mirbaques. Senyora Morán. Sí, sembla mentida que n'hi hagi dubtes tan greus, no?, després d'estar ja 3 anys parlant de la platja de la Huir, i és que la ignorància és molt atrevida. El cordó dunar de la passarel·la dels socialistes és un cordó regenerat, no existia, no n'hi havia que protegir-lo. El cordó dunar de la platja de la Huir és el que té especial protecció i per això anirem en compte en la passarel·la que fas a vostè. No hi ha major declaració d'intencions de la protecció del Partit Socialista en la platja de la Huir que tindre-la com està ara. En el temps de la bombolla immobiliària no s'ha desenvolupat ninguna urbanització en la platja de la Huir. Crec que no hem de demostrar res més en quant a proteccionisme de la zona. I aquesta expropiació de la que vostè presumeix ara i que farà gaudir amb una passarel·la de Gandia Xeraco per a ciutadans de Gandia té un nom i cognoms que es diuen Cristina Narbona al front del Ministeri de Medi Ambient. El concurs d'idees sobre la platja de la Huir que va plantejar l'Ajuntament de Gandia estava viciat des del primer moment. Vostè diu ara que no sap d'on hem tret lo dels edificis, pues no cabien totes les idees. En realitat es tractava de desenvolupar la idea de l'alcalde i llig textualment en el ple de condicions, com diu clarament, se deberán dissenyar 2 o 3 complejos hoteleros. Això no té res de lliure ni de participatiu, per molt que intente disfressar-se de participatiu o com a tal.
Això és com donar-li a triar a una persona entre dos tipus de taronges i al final intentar convèncer-la de lo que l'has deixat és triar la fruita que volia menjar-se. Per això els socialistes sempre hem qualificat aquest concurs d'idees com una trampa, no? La trampa d'un trampós. I si anem a la continuació del mateix, el que vam fer va ser triar del concurs d'idees una idea. Després, amb totes les idees i amb una nova que va aparèixer de repente en un càmping que no complia el plec de condicions, però que tampoc s'havia pogut fer en llibertat altres opcions, van vindre així a la Marquesa i amb la mateixa transparència que tenien en aquestes urnes de cartró en la que la gent podia votar, se va fer un concurs nou públic. A vostè li dona igual que se desenvolupen hotels, que càmpings, que el que siga. Vostè el que vol és consolidar drets urbanístics, pegar el pelotazo i després ja vindran els que ho tinguin que pagar. Gràcies. Sí, bueno, jo vaig a ser molt ràpid i evidentment no vaig entrar perquè la realitat és la que és. Mireu, en el 1999 el PSOE, el Bloc i Peris consolidaron otra vez la tasa urbanística y además le pusieron el IBI. O sea, que esto del 83 se conoce, porque no se han leído, no han venido preparadas o no sé de dónde han sacado, porque en el 99, perdonen, el PSOE, el Bloc y Peris consolidan y le colocan el IBI a los propietarios. Con lo cual, eso de la excusa de hace 30 años, bueno, ha quedado bien para el principio, pero ahora es lo que hay. Segundo, lo de que al Partido Popular le guste esta ley, tenemos que recordar quién ha hecho esta playa edificio durante 4 kilómetros, no lo ha hecho el Partido Popular. Y después, sí que fue la ministra Cristina Narbona la que expropió y agradecemos. Pero yo he dicho que el miércoles ya no será de Cristina de Narbona, ya no será del Ministerio, será de los ciudadanos de Gandía. Y lo ha conseguido este gobierno y este alcalde. Y por último, porque la imagen es lo que vale al final, esto es lo que llegó aquí cuando nosotros entramos al gobierno. Esta era la playa de la UIR que presumen los socialistas y los del Bloc de tenerla conservada. Esta es y nada más. Todo lo demás que están vendiendo es humo. Esta es la realidad y esta es la vergüenza que no pueden soportar cuando un gobierno valiente ha venido y se ha enfrentado realmente a decir qué es lo que quiere la ciudadanía. Y al final quieren eso, un proyecto ecoturístico, que es mediante mentalmente sostenible y es perfecto. Muchas gracias. Molt breu, jo crec que ja ho hem dit tot. Conservar la zona, senyor Torró, és deixar-la preservada, mantesa, restaurada i convertida en un parc natural per a aquesta ciutat. Això seria conservar la zona i preservar la seva riquesa ecològica. I després ja ens dirà qui li paga aquestes infografies, perquè nosaltres també li podíem haver demanat algunes i així ens les haurà fetes també, ens les haurem portades també per a exposar-les així al públic en general. Moltes gràcies. Utilitzaré l'últim torn de paraula per a dir els compromisos que els socialistes tenim front a la platja de la UIR. Per suposat, la platja de la UIR serà el que vulguin els ciutadans que siga, però nosaltres farem una proposta als ciutadans de revertir la propietat dels terrenys de la UIR a titularitat pública per evitar la continuïtat d'un model turístic insostenible basat en més i més construcció. I rehabilitar i fer accessible als ciutadans tot l'espai de la UIR per a convertir-la en un referent mediterrani de recuperació mediambiental i no realitzar cap actuació a la platja de la UIR que no estiga lligada amb el medi ambient i no siga fàcilment reversible. Nosaltres considerem que el patrimoni natural és el més emocional i més ric que tenen els pobles, és el que parla de la nostra pròpia història i que la seva pèrdua és irreparable perquè no podem reconstruir-lo. Per tant, una millora mediambiental, aquesta és la proposta que farem els socialistes per a la ciutat de Gandia. Jo pensava que ja havia tancat, però no tinc cap problema en recordar simplement i reiterar que la realitat és la que és. Nosaltres heredarem la platja de la UIR quan la van deixar, hem recuperat per a Gandia 4.000-6.000 metres que seran propietats de Gandia, anem a fer una passarel·la per darrere cordonada perquè la gent disfruta i pugui anir a Xeraco i realment els únics
els únics que han sigut valents i van a cuidar la platja de la Uir i van a fer un projecte mediambiental és el govern del Partit Popular. És la realitat. 28 anys deixant que vagi podrint-se la platja de la Uir. I ara que han vingut vosaltres, ara tot és interès, tot és voler arreglar, ara tot és aixar i llegó. Per favor, que la gent té que ser un poc més sèria. Gràcies. És un tema francament complicat de poder englobar en 5 minuts, però vaig a intentar-ho. I no aniré tractant tema per tema dels que ha puntualitzat Carmen, sinó que al llarg de la meva intervenció quedaran claríssimes cada una de les respostes, no? I per començar, jo crec que el que caldria aclarir d'una forma rotunda és què és el que entenem per participació, el significat real de la participació ciutadana, no? Perquè moltes vegades escoltem els governants de torn omplir-se la boca de ser els més participatius, de ser els pioners en establir la participació ciutadana, i la gran majoria de les vegades ho utilitzen com a excusa o com a instrument per a legitimar aquestes decisions personals i unilaterals que prenen des dels seus despatxos i que moltes vegades fins i tot no compten amb la participació de ningú per a dur-les a terme. I moltes vegades les bones intencions són això, bones intencions, però si no les materialitzem no serveixen absolutament de res. Perquè quan parlem de participació ciutadana real, o almenys així ho entenem des de Compromís, no parlem única i exclusivament d'informar els ciutadans. La paraula participació ciutadana crec que ja ho diu per si mateixa, fer participar la ciutadania, no mantindre-la única i exclusivament informada. I avui per avui, per desgràcia, els òrgans en els que compta este Ajuntament de Participació Ciutadana, Consells de Participació Ciutadana, Juntes de Districte, etcètera, etcètera, única i exclusivament són això, purs òrgans informatius del govern de torn a la ciutadania. Per a nosaltres, parlar de participació ciutadana real és anar molt més enllà, és parlar de democràcia participativa exercida des del poder, exercida des del govern de torn. I què comporta això? Dos coses importantíssimes. Involucrar la població en general en la presa de decisions i en abocar quines són les necessitats que veuen als seus barris i a les seues ciutats i, sobretot, i el més important de tots, elaborar amb aquests ciutadans quin serà el model de ciutat que es durà endavant. I tot això unit a una cosa molt important i sense la qual no hi haurà una participació ciutadana real, que és una capacitat d'influència verdadera i real d'eixes propostes que es fan a través de la democràcia participativa als ajuntaments i des del govern. I com fer això? Com fer això és establir els espais oportuns on la gent tinga l'oportunitat, com dic, de debatre, de dialogar, de parlar, de proposar i de veure que després aquestes coses es materialitzen i no es queden guardades als calaixos de ningú polític per a omplir-se la boca, torno a repetir, de participació ciutadana, que no és ni de lluny participació ciutadana real. I entrant a desglossar un poquet, no sé si em queda molt de temps, ho faré ràpidament, si després tenim més temps, jo sí que voldria començar a tocar cada un dels espais que en l'actualitat hi ha, no? Que venen ja d'una inèrcia de l'anterior legislatura i que continuen sent en esta legislatura. I pel punt d'això que parlàvem de la Carta de Participació Ciutadana, si cal modificar-la o no cal modificar-la, quants de vostès que estan ací en la sala tenen avui la Carta de Participació Ciutadana en la mà i quants de vostès han vist que alguna vegada aquesta Carta de Participació s'hagi posat en efecte? Hi ha moltíssimes qüestions, hi ha coses bones, hi ha coses roïnes en aquesta Carta de Participació Ciutadana, però abans de modificar-la caldria posar-la en pràctica. I hi ha qüestions, com per exemple les intervencions al plenari de les persones, que el que no és normal és que hagin d'intervindre al final d'un plenari d'una qüestió que s'ha tratat, s'ha debatut, s'ha aprovat en el primer punt de l'ordre del dia. Coses com aquestes calen modificar-se i s'han de modificar. Després caldria parlar d'aquests consells de participació i de juntes de districte perquè cal empoderar-los, perquè cal que siguin espais reals de participació, perquè si soles són per a que vagi l'alcalde o el regidor de torn, ens conte quin projecte vol executar, tots peguem la cabota, aportem el que aportem, es queden en uns col·legis les aportacions i fem el que en el principi volíem fer, això no serveix absolutament de res. A banda de tot això, clar, ja no podíem deixar de parlar des d'este grup de Compromís, de fer referèndums importantíssims per a qüestions importants i transcendents en la ciutat, parlar de pressupostos participatius, i ja acabé, estic acabant,
una cosa que considerem que és totalment obligatòria. Estem incomplint la llei de gran ciutat des de fa 5 anys. En la llei ens demanen crear un Consell Social de la ciutat i una comissió de suggerències i reclamacions que són vertaders espais de participació ciutadana real i amb capacitat real d'influència. I 5 anys després no els tenim en efecte. Per tant, això després ja ho parlem, però caldria obligatòriament, si creiem en la participació ciutadana, posar-los en efecte. Gràcies. La Carta de Participació Ciutadana que està vigent a dia d'avui, en el 2014, va ser aprovada el 2003. Miren si s'han pres poques molèsties en revisar-la, que tant en la versió impresa com en la que uno se pot descarregar de la web de l'Ajuntament en format PDF, encara apareix la foto d'Orengo com a alcalde. Siga com siga, la carta està desfasada. És una carta feta en el 2003 i avui estem en el 2014. I jo no diria que sols la carta està desfasada. Bàsicament, tots els instruments o foros de participació que tenim són francament millorables. O bàsicament, la utilització d'aquests instruments de manera perversa o pervertida fa que encara siga més inútil o que perga més sentit parlar de participació ciutadana. I vaig intentar exposar com milloraria o quin crec que són els nexes, no?, per a buscar una participació més real. Avui en dia tot va tan de pressa que si no anem al mateix ritme que va la societat, tenim el perill de caure en l'obsolescència i també en els mecanismes i els instruments de participació i de relació amb els ciutadans. Les noves tecnologies, les xarxes socials, són un element bàsic que la ciutadania utilitza per a informar-se, per a interrelacionar-se, per a comunicar-se, per a opinar, sobretot, per exemple, les persones joves. I no podem quedar-nos solament amb aquesta societat organitzada que fa molt de temps amb la que treballem, perquè n'hi ha molta gent que ja no vol que n'hi hagin filtres representatius. Tenim que explorar nous fòrums i noves formes de participació més directa per a tota aquesta gent. Per altra banda, una de les línies bàsiques per a garantir la participació és la transparència, la informació veraç per a poder emitir una opinió o per a prendre una decisió. Sense una bona informació, el xuí de valors que podríem crear no seria del tot encertat. Poso com a exemple el cas que ha passat a la remodelació de la plaça del Jardinet. Allí va anar l'Ajuntament de Gandia a explicar-los als veïns que anàvem a remodelar la plaça, però que per això teníem que construir un pàrquing en altura i de l'explotació del pàrquing pagaríem la plaça, però per això en els baixos del pàrquing en altura havia de situar-se una gran superfície comercial, però per això teníem que canviar el solar de dotació pública a comercial. Al final tenim una plaça que s'està remodelant, no sabem res del pàrquing en altura i en conselleria estem treballant per a canviar el solar d'ús educació a comercial. Els veïns van anar, els van vendre una moto i els veïns la van comprar. Era la informació que tenien. Quan tenim mancança d'informació o anem més enllà, quan ens enganyen, la nostra decisió està prostituïda i obligada a ser directament presa sense tindre la informació convenient. I quan no hi ha informació, no hi ha llibertat, i sense llibertat no hi ha democràcia. Per una altra banda, és imprescindible també el compromís de la ciutadania en la seva ciutat. La participació ciutadana és una carretera d'anada i tornada. Els ciutadans tenen que saber que no poden delegar el seu compromís com a ciutadans, i que a banda de depositar el seu vot cada 4 anys, que és importantíssim, després tenen que continuar participant en companyia dels governants de la creació i l'avanç i el progrés de la societat en la que viuen. Però per a que això siga efectiu i siga real, hem de reconèixer el dret a la discrepància. Si quan els ciutadans es pronuncien en el foro que siga i discrepen de l'opinió del govern, i això fa que siguin perseguits, que siguin amenaçats, que siguin insultats, quan la discrepància no fa que la seva veu se vulga sumar perquè és plural, sinó que siga un obstacle a destruir o a controlar, els ciutadans busquen altres llocs per a poder expressar-se en llibertat i per a que la seva llibertat siga respectada. D'això, d'aquest assetjament a la discrepància, en tenim moltes mostres en el govern del Partit Popular de Gandia. No és casual
que hagi passat en aquesta legislatura, que s'hagin creat les plataformes del Salvem el Parc de Sant Pere, la plataforma dels veïns contra el soroll en la platja de Gandia o la de Salvem el Agüir. I no és casual que el Partit Popular avui estigui aprovant la llei Mordaza, que és directament atempta contra els drets fonamentals de llibertat d'expressió o de manifestació. Una llei a la que els partits polítics, els periodistes, els policies, els jutges, tots han mostrat contraris i, sin embargo, el Partit Popular de manera unilateral va a aprovar-la. El PP li té por a les opinions distintes i amb aquestes lleis o els comportaments de persecució ideològica que han intentat implantar en la nostra ciutat intenten socialitzar la seva por, però no ho aconseguiran. I ja els dic jo que en el moment en què isca el Partit Popular de la porta de l'Ajuntament i del seu govern, tornarà a Gandia una ciutat tolerant que respecte aquell que discrepa, que no faça persecució ideològica i tornarà la llibertat d'expressió a esta ciutat. Bueno. Yo creía que esto era, la primera era para lanzar propuestas de cosas que hacer, no para la crítica, eso venía a la segunda. Me creía que la señora Diana estaba hablando de Venezuela, no de Gandía, pero bueno. Nosotros vamos a hablar de las realidades. Nosotros somos de hacer cosas y dejarnos de tanto pastel y tanto tomate y vamos a hablar de lo que hemos hecho. Mire, algo que parece una tontería, pero no lo es. Este gobierno, por primera vez, cambió los plenos a la tarde con la oposición del Partido Socialista. Imagínense ustedes esta misma reunión a las 10 de la mañana. ¿Cuántos seríamos aquí? Eso es participación. Y se opusieron y nos dieron papelar. ¿Por qué? Porque ir por la tarde de 7 a 11 es incómodo. Convertimos un espacio muerto, que es el Foro Broseta, que sé que muchos de ustedes disfrutan, un espacio donde hay más de 1.100 actividades, donde realmente las asociaciones pueden ir a un precio económico sin tener que empeñarse en comprar locales al 49 ni al 51, todo esto que ha venido ha decaído y que al final el ayuntamiento tiene que ir comprándolos todos. Tenemos un foro y les anuncio que este foro ha movido el barrio, ha movido la zona y aquí como primicia, porque creo que es la que se la merecen, que es la que están aquí todos los ciudadanos, está la federación, ya les digo que este gobierno, si vuelve a gobernar, y a lo mejor antes, si acabamos Simancas, los bajos de Simancas será el segundo foro de convivencia para las asociaciones. Y también hablemos de historia, porque claro, a mí que hablen me parece bien y yo lo respeto, porque la verdad, pero hay que ser un poco consecuente con lo que uno habla. Por primera vez en la historia de esta ciudad se han presentado los presupuestos primero a los ciudadanos, primero al Consejo de Participación Ciudadana que al Pleno del Ayuntamiento. Por primera vez, las tres veces lo hemos hecho, por primera vez en la historia. Hemos hecho concursos de ideas, que ya lo hemos dicho, de la Paz de Agüir, que les guste o no les guste, pero somos la primera vez que se ha hecho, nunca se ha hecho en esta ciudad. Y para el hospital tampoco se ha hecho, lo ha hecho este gobierno. Hemos hecho un ayuntamiento en el Grau, para que la distancia se pueda salvar. Y hemos hecho un ayuntamiento en el Grau, y además les adelanto para que los que mueven la cabeza que ya está el ascensor, que no era cosa nuestra, era de autoridad portuaria, pero hay que informarse un poquito, los que no lo conocen. Hemos hecho jornadas de foro en las que yo he participado y he atendido todas las preguntas que han habido que los ciudadanos han tenido a bien preguntar. Y hemos ido a cada uno de los proyectos, los grandes proyectos que se han hecho en esta ciudad o se están haciendo, y hemos preguntado y nos hemos sentado. En el Parc Sant Pere hemos estado 5 veces. Y recuerdo que el presidente del Parc Sant Pere, en la última de Salvem el Parque, el proyecto con los vecinos, consensuó con los presidentes de todas, pero luego ha dicho que no, pues no. La calle Tossal, los vecinos la han cambiado y han dicho lo que querían. El Chardiné, que acaba de decir la señora Diana, por favor, a la última reunión que hubo de vecinos, no se presentaron, se presentaron al día siguiente en la Cámara y a decir que vecinos, y también anuncio a la señora Diana que la licitación, pero hay que leer un poquito los papeles que te entra por el ordenador todos los días, que el parque en altura ya está para licitar y ya en breve entra para presentar ofertas, algo que ha cumplido el Partido Popular. El Centro Médico El Raval lo expusimos a la ciudadanía, a la zona,
y fue la presidenta junto con los miembros que no quisieron arriba del Serpis. No lo hemos hecho. Ellos mismos dieron otra idea y van todos los servicios de información del ayuntamiento. En los trayectos del Urbanet les hemos sentado veces y veces hasta que los hemos contratado. La Plaza del Prado, la estación de Renfe. ¿Conocen ustedes la polémica que hubo? Pues bueno, la estación de Renfe de momento es propiedad del Ayuntamiento de Gandía, lo que es la concesión de todos los terrenos. Y ahora veremos qué hacemos y allí la tenemos. Hemos mejorado y hemos hecho el centro social de Mareig. Lo hemos mejorado y hemos hecho un centro social, creo que impresionante. Lo que antes venía a ser un tranvía, no sé si se acuerdan ustedes, hemos hecho de ahí una parte pequeña. Yo creo que es una rueda de ese tranvía. Se ha hecho un centro en el Mareig de Rafalcar. Y en Kentucky está en marcha. Si no pasa nada, en marzo inauguraremos el Centro Social de Kentucky, el Casal Chove del Grau, el Centro Chuveril Alquería Laborde. ¿Cuándo los jóvenes han tenido una sala como esa? ¿Cuándo han tenido un espacio? Que les quiero recordar que antes había una televisión que pagábamos 2 millones de euros de déficit. Ahora es de los jóvenes, porque tampoco nos hace falta salir tanto en televisión. Y hemos hecho, ríanse, pero 2 millones que hemos ahorrado la ciudad. Centro de ocio para mayores Joan Climent, en el Raval. Ha sido un éxito y una aprobación total por los mayores de la zona del Raval que estaban desatendidos. Gracias. Sí, yo m'agradaria dir-li al senyor Torró que pot fer estos projectes i mil més, si vol, però si no els consensua, els prioritza, els dialoga, els parla i els debat amb la ciutadania, no són participació ciutadana als instruments que vostè està fent, són el que al seu partit li ve en gana fer en aquesta ciutat. I això és del que parlem al fi i al cap. Perquè a mi em fa gràcia, concursos d'idees on el propi alcalde d'aquesta ciutat va dir que el guanyador no tenia per què ser vinculante al projecte que s'executarà al final. Magnífica la participació ciutadana. Així animem a que es presenti més gent als futurs concursos d'idees que puguen presentar-se en aquesta ciutat. Convocatòries de consells de participació ciutadana, són vostès els primers en els que porten els pressupostos i vostè diu, presentamos los presupuestos. Eixe és el problema, que vostès presenten los presupuestos i la gent del Consell de Participació Ciutadana vol dir-li quins són els pressupostos per a la seva ciutat, no els que vostè els diga que han de ser sí o sí. I una altra, les juntes de districte. Juntes de districte, vostè dirà el que voldrà del Parc Sant Pere, però la gran majoria dels veïns del Parc Sant Pere i la grandíssima quantitat de gent que hi ha dient-li que no vol que vostè faci cap tipus d'intervenció en aquest parc, més enllà del seu manteniment i la seva conservació, jo crec que ja no sé com li ho han de dir, en tant tant hauran de vindre al final a dir-li-ho, perquè és que ja no n'hi ha manera que vostè ho entengui de cada les maneres. Però és que, a banda de tot això, per favor, li queden 30 segons, li resten el temps. Però és que a banda de tot això hi ha una cosa que és gravíssima i vostè no ha dit res, i és que estan incomplint la llei de gran ciutat. És que vostès sols han agafat de la llei de gran ciutat allò que els ha convès, que és retirar-li potestats al plenari, on estem tots representats, i quedar-se-les vostès en les juntes de govern, perquè així no li molesta ningú per a prendre decisions. I segona, fas el favor ja, posa-les en actiu i veurà com així la participació real serà molt més fructífera. Gràcies. Per a parlar de participació ciutadana, igual en el seu món d'escultures en 4D i on els tramvies porten rodes, sí, però en la ciutat de Gandia no. No sap sentar-se amb els veïns per escoltar-los, vostè directament s'enfronta a ells. Vostè va acudir, per exemple, a una reunió al barri de Roís de Corella escoltat per la policia. Vostè què tracta els veïns que discrepen com a criminals? A qui li té por vostè? A la paraula? Vostè ha desfet completament l'estructura de participació política al si de l'Ajuntament. Es va desfer a modo de càstig, perquè dèiem les coses que a vostè no li interessava que diguérem, de regidors de l'oposició. Ens va tirar del Consell d'Administració de l'empresa pública, no convoca comissions. Els plenaris no porten pràcticament temes, perquè com els dona igual el que opinem nosaltres o deixem d'opinar sobre els projectes de la ciutat, doncs som nosaltres els que com a oposició o com a alternativa hem de proposar temes per al debat. Hem hagut d'anar als jutjats a reclamar la informació que vostès no ens donen i que fan desaparèixer dels ordinadors. Eixe és el concepte que té vostè de la democràcia interna i és el mateix que té de cara a la ciutadania. Menyspreu, persecució i insult o destrucció.
No han faltat les mostres de reacció per part dels veïns amb la creació de la plataforma de Salvem la UIL, de l'associació Salvem el Parc de Sant Pere, o els veïns per la convivència contra el soroll de la platja de Gandia. Altres respostes per frenar projectes, com vostè mateix ha dit, el de la Renfe, amb el que va tindre que recular, o el rebuig dels comerciants, per exemple, a este Prado i el seu mercat, que al final és seu. I són molt nombroses també les víctimes dels seus insults a la societat i política, a aquest nivell que té vostè, o articles d'opinió o comunicats de premsa oficials de l'Ajuntament de Gandia, com per exemple l'escultor Antoni Miró, o a un professor de la Universitat de València i economista com Pau Rausell. La pròpia Universitat de València ha tingut que patir la seva burla. Els líders de moviments socials com el del Parc Sant Pere, escriptors, catedràtics, per nombrar-ne alguns, o si vol que li diga l'amenaça pública que ha fet avui en Ràdio Gandia a la meva persona. Els meus que anem prenent d'altres que me volen me diuen no entres, no vaig entrar. Jo m'ho trobo bé que siga candidat, que la mantinguin molt de temps i que llisga molts papers d'estos perquè no se ho sap, te guia xiro. Entonces, mire, hi ha una realitat que és la que és, i nosaltres estem molt tranquils i vamos a estar donde tenemos que estar, que és en el gobierno de esta ciudad, por lo menos hasta mayo, porque así hemos ganado la primera mayoría absoluta de la historia, que eso sí que es democracia y eso es participación. Pero mire, cuando están hablando, a mí, bueno, yo me gustaría recordar y podría recordar aquí muchísimas cosas. Por ejemplo, ninguna de las dos candidatas que tenemos ahí han asistido a ningún consejo de participación ciudadana. Ninguna. En toda la legislatura, ninguna. Han ido a uno, a la señora Diana, a ninguno, ¿vale? A ninguno. Y están hablando aquí de participación ciudadana. Segundo, el gobierno socialista y el del Bloc, porque ustedes se dan cuenta, pues yo desde aquí que lo veo, aplauden los mismos, a los del Bloc y a los del PSOE. ¡Los mismos! Por favor, Los mismos. Los del gobierno del Bloc. No los incite, señor, por favor, que si no le quitan tiempo. Pero es una realidad que se ve, aplauden los mismos. No sé si es una coalición o qué es, pero aplauden los mismos. Entonces, lo que yo me gustaría es que hablásemos realmente de lo que es la participación. O sea, cuando dicen, es que usted no consensúa, creo que lo he dicho antes y lo vuelvo a repetir. Hemos hecho en todos los barrios proyectos y yo personalmente he asistido a todos los consejos de participación. El alcalde anterior, he cogido el acta, asistió a 5 en una legislatura, en 2 legislaturas casi, yo a todos. Entonces, cuando hablamos de participación, seamos serios. Y después, le voy a decir una cosa, y esto lo tengo que confesar, que mea culpa. En el folleto que ha dicho la señora Diana, que realmente está el señor Orengo, es que como todo lo que hacían, lo hacían a lo grande. Hicieron 50.000, y a mí me dolía el corazón volver a hacer otra vez folletos. Preferí que se quedase el señor Orengo. Molt breu, perquè crec que ja ho he dit tot. Simplement recordar que hi ha una dita popular valenciana que diu que abans s'agafa a un mentirós que a un coix. Juzguem vostès mateixes. Gràcies, senyora Milbaques. Senyora Morant, un minut. Bueno, és que nosaltres, per molt que li pese al Partit Popular i al senyor Torró, som un grup municipal amb 10 regidors. Això sumant als 2 del bloc Compromís, som 12, vostès són 13. Jo ja sé que a vostè això li supera, però quasi en tamany, no?, de representativitat ciutadana estem al voltant. I el meu company Jesús és el que va a tots els consells de participació ciutadana i no ha fallat a ningú. Per tant, jo no sóc omnipresent i no tinc per què estar en el Consell de Participació Ciutadana perquè està ben representat per el meu company. Esta legislatura ve marcada per un canvi d'època total. Jo sempre recordaré, i els ho recorde també als companys de la taula, el dia del plenari d'investidura, en juny del 2011, en el que quan baixàvem del plenari hi havia un corredor de gent, de ciutadans, que en el carrer estaven concentrats i que ens diuen no nos representais. I ho recordo amb dolor, jo recordo a diari aquesta escena i estic marcada per ella, perquè el qui governa i du responsabilitats públiques a dia d'avui el que té que fer i té que tindre com a repte la connexió amb la ciutadania, i això es fa amb més participació.
Només volia recordar això, jo entenc la política passejant per el carrer, encara que vostès fan burla d'això, i així continuaré fent la política, parlant amb la gent del carrer i del poble. Gràcies, senyora Morán. Un minut, molt ràpid. Sí que sé, avui encara sumar i 12 més 13 són 25, però no són 12 vostès, o és que estaríem que són els mateixos. No sé si és que ha tingut un lapsus i és que 12 són els mateixos. O sigui, 12 més 13 són 25, però 13 sí que són d'1 i ells són 10 i 2. Ara, si resulta que vostès ja s'han mitjat a Compromís o Compromís s'han mitjat a vostès, això és un altre tema. I, per favor. I sí, jo vaig a dir-los que sí que és lamentable, molt lamentable. Jo vaig així escoltat d'ací del projecte de la UIR, vaig dir que vindré escoltat, però havia tal rifirrafe que acabaren estos senyors que venien a per mi a cantant Viva la República. I un xat, això no ho digues, l'altre ho digues, perquè veig en vostè el que havia allí, el que menys pensaven era en la platja de la UIR. Era matxacar a Torró, que és el lema i el que n'hi ha. Però, tranquils, este govern, hasta mayo, estarà. Després espero que també, però anem a treballar en el consens, com hem fet. No pot haver ningú ciutadà, ningú, que no hagi dit que li ha atès este alcalde i que no hagi manat a defensar cada una de les propostes que hem fet. Gràcies, senyor Torró. Moltes gràcies. Jo crec que Carmen ha explicat perfectament quin és el nostre posicionament enfront al model de ciutat que ja he instaurat. També ho hem estat explicant al llarg de l'anterior legislatura i d'esta. I no compartim, tenim un model de ciutat des de Compromís allunyat del tot, per complet, del model de ciutat que en la passada legislatura es va instaurar i que en l'actual continua estant més vigent que mai. Un model de ciutat, ho hem anat abordant en els dos temes que hem parlat abans, gens transparent amb la seva gestió, totalment opac en la seva gestió, amb nula participació no sols dels grups de l'oposició sinó de la ciutadania en general, i on l'improvisació en l'acció de govern i l'especulació urbanística és el dia a dia i el modus operandi del govern que en aquests moments tenim a l'Ajuntament de Gandia. Per a nosaltres, per a Compromís, fent una anàlisi, la nostra ciutat, Gandia, ha deixat de ser un projecte de ciutat, un magnífic projecte de ciutat que s'havia estat treballant durant molt de temps i que havia costat tant d'assolir, sense la capacitat del lideratge comarcal que teníem ja d'una forma ferma, sense la voluntat política per dur endavant, com hem dit abans, els somnis col·lectius i sense cap espenta ni cap gana per fer front a l'enorme augment de les desigualtats que cada vegada és més evident a la nostra ciutat. Però, feta aquesta reflexió, i avui de veritat jo m'he plantejat vindre a aquest debat d'una manera positiva, d'una manera productiva, vaig a deixar de banda aquest model de ciutat que, torna a repetir, no es representa per a res i vaig a parlar-los de quin és el model de ciutat que com a Compromís entenem que hauria d'imperar de forma urgent. I per començar a definir aquest model de ciutat, nosaltres som més que conscients que estem davant d'un futur complicat i d'un futur totalment condicionat per una conjuntura econòmica de crisi molt dolenta. Però aquesta conjuntura de crisi tan dolenta, primera, ens ha fet veure que han aflorat noves necessitats i alhora constitueix també una oportunitat per replantejar determinades actuacions i definir sobretot noves prioritats d'acció. I és per això que ara més que mai nosaltres entenem que cal una actualització de l'estratègia i que cal noves formes d'actuar, totes elles encaminades a transformar la ciutat d'una manera total i rotunda. Hem d'abandonar i hem de proposar un model de ciutat no basada només en la posada en funcionament de projectes urbanístics o d'infraestructures o en el continu desplegament de nous serveis, com va passar, com va ocórrer en l'anterior legislatura i com continua ocorrent, torno a repetir, de forma desmesurada en esta, sinó més centrada en la regeneració democràtica, la participació ciutadana i la priorització de les accions, la transparència en la gestió pública i sobretot irrenunciable el benestar i la qualitat de vida de totes les persones d'esta ciutat. Perquè el nostre model de ciutat és un model de ciutat feta a mida de les persones, amb les persones i per a les persones. I per això, i com ens preguntàvem també de quina manera s'hauria de dur endavant,
Nosaltres creiem, ho hem dit abans, en la participació ciutadana real, amb aquesta actitud positiva de la ciutadania i amb una verdadera influència de les seues decisions, cal plantejar un pla estratègic de ciutat conjuntament amb tots els sectors de la ciutadania per impulsar, com es diu, aquest nou model. Perquè d'aquesta manera estic segura que totes i tots els gandians ens sentirem partícips d'aquest model de ciutat i ens posarem a treballar colze a colze amb l'administració per aconseguir que vagi endavant. Perquè nosaltres, i els ho dic sincerament, si no, jo ja, esta que us parla, es diria que no estaria en aquest partit, hem cregut en la política de baix cap a dalt, en la política feta per les persones i per a les persones. Volem diàleg, volem consensos, volem accions prioritzades amb la gent i això és el que anem a fer com a compromís, estigam on estigam, en l'oposició o en el govern, perquè és en el que creiem honradament i honestament i perquè creiem que és la millor de les maneres per aconseguir que aquesta ciutat tiri endavant i torni a ser el que havia sigut en un passat i no el que està sent en un futur. Gràcies. Bueno, si està en les nostres mans, Gandia serà el que els ciutadans vulguen que siga. Ha hagut fins a l'any 2011 un model de ciutat clar que apostava per la cohesió social dels seus barris i de les persones que vivien a aquesta ciutat, una ciutat educadora, capdavantera, que com a exemple tenia la xarxa d'escoletes públiques o la d'universitats assentades en la nostra ciutat, preocupada per mantenir i acréixer els punts forts sent la capital de la Safor, que apostava per ser un centre comercial de qualitat important, una ciutat universitària que recolzava el coneixement i la innovació, recordeu el projecte Innova, una ciutat turística amb la millor platja de la Comunitat Valenciana, una ciutat de serveis, que donava suport a les indústries d'alt valor afegit, facilitant la seva ubicació en la nostra ciutat per a donar oportunitats als que viuen en esta Gandia, que apostava per la cultura i la sostenibilitat del seu territori, que exercia la seva centralitat amb solidaritat amb els pobles del nostre entorn, mai Gandia havia d'haver abandonat la mancomunitat de municipis, que oferia una àmplia oferta assistencial i sanitària sòlida i universal, i això eren els ciutadans de Gandia els que ho van saber fer bé, en companyia dels governants. I vull recordar que el Partit Socialista mai ha governat a soles en aquesta ciutat. Aquesta ciutat se va construir entre tots, aquell model va ser un contracte entre els diferents governs municipals i els seus ciutadans, i encara quedava molt per fer d'aquell somni col·lectiu, però hi havia una ruta marcada amb uns objectius clars. Ara ja estem en un altre moment. Han passat moltes coses, la societat ja no és la mateixa, ha canviat, hi ha una nova generació de persones que volen ser el present i el seu futur, també volen dissenyar el futur de la ciutat en la que viuen, i caldrà tornar a preguntar a Gandia quina Gandia volem entre tots, sense por i amb valentia. Jo i el meu partit, el Partit Socialista, no tenim por a afrontar aquest repte, ni a la confrontació d'idees, ni al debat, ni a les reivindicacions, ni al treball dur, ni a l'esforç per aconseguir-ho. Tot al contrari, el que a nosaltres ens fa por és l'opacitat, la intolerància, la incultura, l'especulació, la indolència, la soberbia. Això que estem suportant ara és el que ens fa por. I el futur passa per recuperar Gandia per a les persones, perquè les ciutats són de les persones i per comptar amb elles a l'hora de construir-la. No es tracta de guanyar ciutats per a partits. N'hi ha gent que continua defensant de manera totalment equivocada i errada en entrevistes. Diu, quiero volver a ganar Gandia para el Partido Popular. És que Gandia no té que ser del Partido Popular ni de cap partit. Gandia és dels seus ciutadans. I ha de mirar pel benestar comú i l'interès general dels ciutadans que viuen en ella. I a més els ciutadans ja volen que els contem la veritat i formar part de la presa de decisions. No volen ser aquests espectadors de pedra que voten cada 4 anys i que tenen que suportar les decisions d'altres sense prendre partida també en les decisions. El que no anem a fer nosaltres és basar el projecte futur d'aquesta ciutat baix un engany o una gran estafa.
Vull recordar el Ahora Empleo, que s'ha convertit en una formidable màquina d'enviar a la gent a l'atur, però a l'hora de col·locar els seus amics del Partit Popular a l'abric de l'Ajuntament. Els mateixos que prometien acabar amb el deute s'han portat a la pràctica intervenció del govern central dels comptes municipals. Els que prometien transparència es passegen sense cap vergonya amb un cotxe amb els vidres tintats, crec que va ser la primera decisió que va prendre l'alcalde, tintar els vidres del cotxe oficial, o en posar una clau en l'ascensor per accedir a la planta noble o la d'alcaldia. Els que en 2011 diuen «puedes confiar» han perpetrat la major estafa que mai han viscut els ciutadans de Gandia. Però no contents amb això, han volcat també tota la seva fe en intentar acabar amb els socialistes de Gandia i amb totes aquelles persones que han gosat alçar la veu contra la manipulació, contra la mentida, contra el xantatge o contra l'amenaça. Jo vaig a dir-li una cosa, soc jove, tinc 34 anys, però no li tinc por. I en Gandia n'hi ha moltes persones valentes que tampoc li tenen por i que faran tot el possible per a que este episodi, que és el més oscur i trist de la història recent de la ciutat de Gandia, no se torni a repetir. Gràcies. M'he assustat. Ara sí que m'ha trasladat al pitjor dels països, sí que m'ha assustat. Però bueno, jo me creia que veníamos a hablar de propuestas y bueno, no sé, no hay propuestas. Nosotros hablamos de propuestas, creo que el ciudadano, y esto es también para una canción de Jack, de Raymond, de Serrat, o que a mí me gustan mucho, pero creo que es otra cosa. Una ciudad se planifica y una ciudad comienza desde unas bases que se van sentando, que en esta ciudad nunca se han sentado, se han hecho las cosas, bueno, pues al batiburrillo. Y nosotros hemos intentado construir una ciudad para una, dos, tres legislaturas y que ya verán ustedes, que esperemos gobierno del Partido Popular, pero si no, verán cómo utilizan prácticamente porque son las bases que es el progreso y así lo está demostrando en España y así está demostrando en el mundo. Entonces, yo voy a hablar desde tres puntos, desde el económico en estos momentos, porque voy a presentar el económico, el social, el educativo, el cultural, vamos a hablar del económico y qué ha hecho este gobierno. Este gobierno, primero que llegó, tenía algo que es rápido de emerger en Gandía, que es el turismo. Y ahí pusimos a trabajar desde la orilla del mar hasta interior. Bueno, pues pusimos en marcha toda la serie de deportes de ocio náutico. Pasamos a los famosos chiringuitos, que nadie se creía que los íbamos a hacer. Hemos sido la única ciudad en España con régimen del ministerio que ha conseguido hacer chiringuitos de 150 metros. Y que ahí están, y que tan, estoy seguro que tantos de ustedes han pasado bien este verano. Hemos convertido la playa Varadero, y el que no haya ido al chiringuito pues se lo pierde, porque la verdad es que está magníficamente en esta playa. Y hemos convertido la playa Varadero, que era un nido de cucarachas y ratones, en una playa preciosa donde creo que está todo el mundo encantado de ir. Hemos hecho un paseo del puerto magnífico, recuerden, 1.600.000, otra pata, esto ya son al menos 6 patas de tranvía, un paseo del puerto conectado ahora por el ministerio en lo que es toda la franja litoral donde va a construirse un paseo magnífico en el Espigón. Y así hemos hecho, pues bueno, hemos tenido la valentía, porque hay que ser valientes para cambiar los usos de primera línea, y aquellos que estaban padeciendo los ruidos de primera línea y, en fin, los problemas de primera línea de la playa, se ha cambiado. Hemos abierto una zona detrás que, si no pasa nada, en enero estará ya adjudicada para meter todo el ocio de la playa Gandía, ruidos y discotecas. Y esto se llama planificar. Y hemos dicho ya lo de la playa de la Huir, donde queremos hacer ecoturismo y que en invierno vengan 10.000 alemanes, noruegos, que vienen a este. Ya sé que muchos de ustedes no se lo han creído, por eso han votado el Partido Socialismo, porque no se lo creen. Entonces, nosotros, además, yo os pido el mismo respeto que estaban teniendo con los demás, solo les pido eso. Y además, tenemos el gran proyecto que están trabajando los funcionarios y que se está presentando en Madrid y que está ahí, que es el parque acuático, que seguro que tampoco algunos de ustedes se lo creen, pero ya verán el proyecto cómo está. Por lo menos nosotros tenemos la capacidad de soñar y de hacer, ¿vale? Y de que venga. Si no se sueña y no se intenta, estoy seguro que no viene. Y después, si hablamos de comercio, hemos hecho algo más importante de lo que se habla de comercio, de mínimos. Estamos abriendo el Chardinet, todo el Chardinet en un eje que va hasta el Carrer Tossal con la zona de Renfe, que ya veremos lo que hacemos, pero que ya la tenemos, pasando y pivotando por el centro histórico, cogiendo
todo lo que es la zona centro, yendo hacia el proyecto del Hospital Viejo, donde va a haber otra zona económica enganchada con la República Argentina para vertebrar esta ciudad en economía. Y les voy a decir, aquí adelantar, pero no puedo, porque no es solo mío el proyecto, sino que es un proyecto del Ministerio, de la Consejería, que van a presentar conjuntamente. Se va en enero, febrero, vamos a presentar en Fomento, vamos a presentar el proyecto más grande industrial, porque es un sector que se tiene que tocar en conexión al puerto, que se presente en la Comunidad Valenciana, el más grande y el tercer proyecto de España. Y, para acabar con el sector primario, presentaremos un I+D de agricultura, también con un proyecto ya aprobado por la mayoría de las asociaciones de ámbito nacional, que van a erradicar en Gandía sus bases y donde desde aquí se van a poder dar conocimientos y el I+D necesario para muchos de los cultivos de toda España. Esto es lo que va a venir y esto es proyectar para el día de mañana. Muchas gracias. Gracias, señor Torrón. El señor alcalde ens diu construir la ciudad para una, dos o tres legislaturas. Yo le explicaré. Hipotecar esta ciudad para una, dos, tres y fins a 50 legislaturas, si cal. Y si no, ens tornarem a veure les cares y ya en parlarem. Esa es la primera. Després, ¿volen que els diga jo quin model de ciutat és el que hi ha actualment? Jo us ho faré, en un resum molt breu. Mire, queixes constants perquè no hi ha convocatòries del Consell de Benestar Social on estan representades totes les entitats socials per tractar les gravíssimes problemàtiques que tenen les persones en aquests moments de falta de treball, de quedar-se sense sostre, de famílies que no poden arribar a final de mes, etc. Queixes a projectes que ningú vol en aquesta ciutat, com el Parc Sant Pere, el Racó de Tomba, el Camp de Golf, etc. Processos obscurs i poc transparents, com les compres de boleres, compres de Citroëns, etc. Una oposició que hem estat tirats del Consell d'Administració de l'Empresa Pública perquè no puguem controlar els comptes, que no tenim accés a ningú compte de l'Ajuntament de Gandia, on no se'ns dona cap tipus de participació per als pressupostos municipals, se'ns ha convocat per al dilluns per aprovar-los extraordinària i urgent el mateix dijous a les 9 del matí, aquesta és la transparència que té este govern del Partit Popular en el seu model de ciutat. Assistim a una judicialització de la vida política constant, d'amenaces constants, de menyspreus constants, d'insults constants. I ara, fa un rato, han tingut vostès el clar exemple per part de l'alcalde d'aquesta ciutat cap a les dues persones que estem sentades a l'altre costat de la bancada. Mire, el model de ciutat és un model molt més necessari que el que vostè està imperant. I no necessitem, en aquests moments, traslladar escultures, canviar noms de places, gastar-nos uns diners en projectes que la gent no vol i un llarg, etc. Les persones estan passant-ho mal. Cal un model de ciutat per a les persones i això vostès ho han deixat totalment de banda. Gràcies. Gràcies, senyora Milbaques. Vaig a donar-li dades front a la propaganda, perquè vostè diu que jo no soy muy leída. Dades sobre la fracassada política turística dels events ruïnosos del seu govern. Entre la temporada del 2011 i del 2014, Gandia apenas ha pogut incrementar en un 2,5% el nombre de turistes, mentre que la resta de la costa valenciana ha sigut en un 35%, i un raquític 1% del nombre de pernoctacions, mentre que a la resta de la costa valenciana ha sigut del més del 18%. Tanta festa, tant d'event ruïnós i tant de confeti, per a què? Jo sé que vostès ho han planificat i molt, i al final ho han aconseguit, ens han convertit en Gandia Shore. Quina gran herència deixa el Partit Popular per a aquesta ciutat. I la seva aposta per l'I+D va ser abandonar el projecte Innova i gastar aquests diners en unes boleres ruïnoses. Li farà falta molta enginyeria i molt d'I+D per eixir-se'n tranquil del cas de les boleres, ja veurem. El que ara reclamen els ciutadans és que no els diguem més mentides per enganyar-los i per aconseguir els seus vots, perquè el que també hem de recuperar és la confiança de la gent en uns governants públics que els diguin de nou la veritat. I per això nosaltres, front a la indecència, volem tornar a portar la decència a l'Ajuntament de Gandia. Front a la mentida, la veritat. Front a governants déspotes, reclamen els ciutadans, representants públics, humils i honrats, i això és el que tindran amb nosaltres. Front a l'opacitat, transparència. Saviesa i cultura davant d'aquells que s'enorgulleixen de la seva ignorància. I front a una política que trenca consensos i que divideix els grandians,
crec i els ciutadans saben que hi ha una altra manera de governar comptant amb tots. Això són els projectes de ciutat, la forma de governar que reclamen els nostres conciutadans i ahir en aquests pilars és on trobaran el projecte socialista. Gràcies, senyora Morán. Yo de verdad me quedo un poco decepcionado en este debate porque yo esperaba alguna propuesta, no solo críticas a Arturo Torró y al Partido Popular, esperaba que los que han venido oirían alguna propuesta de algo que se va a hacer, algo, no sé, algo. Claro, hablar en general, no, nosotros reuniremos, hablaremos, esto, el mismo modelo que antes. Y también me asusta un poco cuando hablan de tenjunyans. Fa tres anys i mig estan així, ¿eh? Tenjunyans, ¿pero qué tenjunyans? Si fa tres anys i mig estan així, ¿eh? Claro, habla como cuando tienen chocotetes. No, perdona, hace tres años yo estaba aquí. Y entonces, las políticas que han hecho son las que han hecho. Y yo no he insultado a nadie y creo que no lo he hecho. Y si lo he hecho, creo que no lo he hecho, pero creo que no lo he hecho. Pero si lo he hecho, bueno, que me disculpen. A mí sí que me han insultado, me han llamado tramposo. Pero yo estoy acostumbrado ya, porque esto es el debate que hay aquí. Y luego, dos cosas. Señora Diana, por favor. Aprende de la señora Frau. La señora Frau, que era lista, además, yo la apreciaba muchísimo, que era una alcaldesa que valía y tenía sus cosas ahí. Y bueno, pues al que le ha dado usted los datos lo despidió. Y usted retiene unos datos aquí que no tienen nada que ver con los datos que tiene la comunidad valenciana. Gandía ha sido este verano y el verano pasado y el otro la número uno en crecimiento. Y eso vayan ustedes y busquen los datos. Pero son datos que están ahí. Lo que pasa es que hay que buscar gente que esté cualificada. No coger asesores por coger, ¿eh? Eso una. Y también hay que ser muy atrevida, señora Diana, muy atrevida de sacar a Quilín Nova. Tiene usted dos imputados. Es usted muy atrevida. Tiene usted dos imputados. Entonces, que no les engañen que tiene usted dos imputados. Señor Torrón. Vamos a ver, háganme el favor. Cada uno ha dicho lo que ha querido y ustedes no han contestado. No caigan en la trampa, no contesten. Dejen que cada uno diga lo que quiera decir. Yo no he molestado ni he dicho así nada. Así es que, por favor, mantengan un poquito la calma. Le quedaban 30 segundos al señor Torró. Déjenlo acabar. Sí, y además algo muy importante, el gobierno anterior fue auditado por un órgano de transparencia, digo, por lo que dicen, porque se han basado aquí en decir que no van a, nada, que no acudimos, no les damos información, yo creo que este era otro debate. Solo un dato, el gobierno anterior sacó un 98% de transparencia, solo 8 ciudades en España el año pasado sacaron 100% y entre ellas está Gandía y el gobierno que yo presido. Mire, jo, senyor Torró, si vostè del que jo he dit, de tot el que jo he dit, no ha estret cap conclusió, això és el seu problema. Jo crec que n'he dit moltes. I la més important de totes és que ens comprometem, i ho he dit així, que per elaborar el model de ciutat futur, que no sabem el que ens trobarem en les arques municipals, caldrà la participació i la implicació dels veïns en la gestió pública. Perquè si d'una cosa estem convençuts des de Compromís és que governar de cara al poble és possible. És molt més fàcil fer-ho d'esquenes, hi ha majoria absoluta, però governar de cara al poble i comptant amb el poble és possible. I això és el que des de Compromís anem a fer si entrem en aquest govern. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Milbaques. Un minut, senyora Morán. Sí, bueno, les dades de política turística que li he dit són del Ministeri d'Economia, de l'Institut Nacional d'Estadística. Imagina que tots són incapacitats així en este món, menys vostè, o precisament és vostè l'únic incapacitat d'este món. Parlant d'imputats, vostè ha gastat més de 200.000 euros precisament en vestir aquests casos d'imputació, en perseguir els meus companys socialistes, perquè vostè ens té por, perquè som l'alternativa a vostè. Som els que anem a fer-lo fora. La meva pregunta és, quan aquests casos se demostren que eren tots ficticis, pagarà vostè de la seva butxaca els informes que han argumentat aquestes imputacions? Bueno, no ho pagarà vostè, perquè està embargat, no? O liquidat. I l'última pregunta que li faig... com una persona incapacitada per l'administració per a gestionar els seus propis béns,
pot gestionar els béns de tots els gandians. Gràcies. Bueno, pues jo en aquest minut simplement vull agrair a tots els que estan així, el que hagin estat, el que hagin compartit aquest moment, i també agrair-los de tot cor, com a alcalde de la ciutat, el que este foro a la Federació de Veïns i a tot el món sigui cada dia més dinàmic, més obert, que siguin capaços de respectar-nos, que siguin capaços d'obrir les portes, que entre la llum i, sobretot, molt important, governi qui governi esta ciutat, que l'economia vinga i que cada vegada anem millor. I, per tant, les propostes que jo he presentat són unes propostes que hem treballat, que hem fet i que les portem en molta il·lusió, i són propostes de tot cor. I ho sé molt, però jo no puc entrar i caure tan baix, perquè quan tu caus... Hi ha un dicho que diu que cuando bajas tan al fondo, tan al fondo, lo único que puedes hacer es perder, porque alguien se mueve muy bien en el barro. Gracias, señor Torrán.